La intel·ligència artificial de l'avantguàrdia. Després diran que no estem al dia. El diari La Vanguardia ha inaugurat el periodisme enfornat amb el ja popular ChatGPT en la crònica d'urgència del primer concert de Bruce Springsteen a l'estadi Lluís Companys de Montjuïc. Cal molta intel·ligència artificial per escoltar que el boss diu Espanya on en realitat diu Catalunya i el cronista de Guàrdia escriure-ho en l'edició de paper. I cal, a més, molta més intel·ligència artificial perquè l'editor del vídeo tingui la capacitat de manipular l'enregistrament deixant només el crit d'Hola a Barcelona i esborrar el de Catalunya. Llàstima que aquí, en el suport vídeo, la intel·ligència artificial no hi hagi pogut afegir l'Espanya, com en la versió escrita. Però la intel·ligència artificial en aquest assaig periodístic pioner de l'avantguàrdia ha estat qüestionada per tots els altres cronistes dels altres mitjans, menys intel·ligents segurament i menys artificials que el de l'avantguàrdia, i que durant la nit a l'estadi Lluís Companys sí que van sentir diverses vegades no només Barcelona, sinó Catalunya, almenys més de 3 vegades, i en cap moment van sentir que el boss es referís a Espanya. La senyora de la neteja de l'avantguàrdia se'n devia donar només arribar a la redacció a mig matí i sembla que, tot i que ja no es podien parar les màquines per a l'edició tradicional en paper, ni tampoc esmenar el PDF a internet, sí que es va esmenar a passar el motxo per la crònica de la versió digital i en va fer desaparèixer la referència a l'Espanya imaginària que la intel·ligència artificial li havia colat al cronista de nit. Un cronista que, amb la ressaca, potser somiava que el diari que li paga el sou es deia encara La Vanguardia Espanyola, com se'n va dir fins al 1978, quan ja feia 3 anys de la mort del dictador, i no només La Vanguardia, com es va maquillar la capçalera amb la nova irada política, ni que fos per obrir l'armari de les conveniències i posar-se la camisa que a partir d'aleshores aconsellaven els nous aires democràtics. I el que té més mèrit, el canvi de camisa es va fer sense que hagués arribat encara el ChatGPT i la popular intel·ligència artificial.